El Mallorca torna la feina amb victòria. L'11 d'Aguirre a Inca ha estat digne d'un partit gran de Lliga. Morici és l'ídol indiscutible d'aquest equip. Així ho demostren les galeries de fotos d'aquests nens. I per això és qui encapçala els homes de vermell. El davanter kosovà no ha perdut punteria durant l'aturada. Ha fet dos gols només començar el partit i li ha donat temps per regalar-ne un altre a Tino Kadewere. A la mitja hora, Aguirre ja mou la banqueta. Javi Llabrés i Ángel entren per Morici i Amat i se sumen a la festa del centenari del Constància. I és justament Ángel qui fa el quart per al Mallorca al Nou Camp. Aquesta primera part també hem vist Baba, que ha tornat a jugar una mica més tard del que li hauria agradat. La lesió que va patir el darrer partit de Lliga contra l'Atlètic de Madrid li va negar la participació al Mundial de Qatar. L'anècdota del partit no l'han protagonitzat els jugadors. Una pana elèctrica ha deixat aturat el maig durant més de 5 minuts. Qui sap si ha estat intencionat per tenir una estoneta per bufar les espelmes. A la segona part és el torn dels suplents. El míster canvia pràcticament tot l'equip. I ara falta el gol i s'obre domini. El Mallorca acapara la pilota i les millors oportunitats, però es topa sempre amb la defensa inquera. I la solució per això és un home que també està de celebració. Abdon Prats fa el cinquè i definitiu gol mallorquinista per commemorar el seu 30è aniversari. Siempre es importante ganar y no hay que acostumbrarse a ganar, ¿no? Hay que seguir trabajando. Tenemos que seguir la línea en la que estábamos. Es verdad que el parón viene en un momento en el que estábamos muy bien, pero bueno, creo que tenemos muchas ganas de seguir ganando, ¿no? Molt important, molt emocionant per nosaltres, perquè jugar contra el millor equip de Silla no se juga cada dia. I molt content per haver jugat i poder aprendre d'aquests jugadors. Sí, molt emocionant per nosaltres, perquè com has dit, són 100 anys d'història d'aquest club i defensar el teu escut, que hem de competir sempre, però bueno, és un partit que saps que ells te poden fer gol en qualsevol.